Sí, yo también. Ya se había acabado. Todavía. Hostia, una carrera o no he visto. Luego he visto representant de l'equip que l'any passat va guanyar la Lliga, l'Infantil, l'Oriol Orate i el Benjamí B, el Gerard Martínez. Denis, ben guapes, eh? Quina vergonya, els mataronos i els dos guanys. Els altres no, les nenes. Infantil a l'Elit femení, entrenador i entrenadora Miguel Ángel Miró, Cristina Cervera, jugadora Anne Iberrutegui, Laura Serena, Clàudia Massaú, Laura García, Isabelo, Clàudia que es vagi a canviar. A la Ingrid que vagi a canviar. Cadet infantil femení, entrenador i entrenadora. Jordi Ferron, Esther Carbonell, capitana. Han mirado todas para otro lado. Han mirado todas para otro lado. De mi forma. Malaven rai. Pachi Montijo, Juan Muñoriego, Víctor Guerrero, Ángelo Gil, Osman Turay, Aleix Turrà, Bruno Carrascosa. Bé, sabemos que esta temporada la Unió Esportiva Clarovera disposa de noves equipacions i tot seguit farem la presentació de la segona equipació oficial. Sortiran després per nosaltres, pel que ens agrada el futbol, aquí en aquest cas també toca la coordinació de futbol amateur. És molt important tots aquests nens, tota aquesta formació. Sempre hem tingut una idea nosaltres com a institució de Cabrera, i és que el club, l'amateur del club, sigui format per gent del poble, per gent formada per nostres entrenadors, i que estigui format amb la vostra ajuda. Es veure que la feina està ben feta des de la... Es veure que hi ha equips que cada cop fan millor, les lligues guanyades l'any passat de Benjamí o de l'Infantil, ens van créixer i ens va aspirar a que cada cop la presència de jugadors vinculats amb la Unió Esportiva Cabrera sigui més representativa. Per això també aquest any s'ha consolidat una amateur B, que era un projecte que també teníem molt al nostre cap, per poder donar sortida als nostres
jugadors cadets o juvenils que potser no poden tenir sortida en primer amateur. Aquest any s'està fent l'amateur B, i jo crec que això ens parla una miqueta més de que tota la feina que tenen aquests nens, de tots aquests entrenadors, de cada tarda, que són moltes tardes, ara amb millor temps, però quan arriba el fred, la pluja, i tot això doni fruits i que aquests nanos puguin continuar gaudint del futbol des de ben petits fins a més grans. També m'agradaria dir-vos, jo crec que molts tenim els amateurs vinculats, entrenadors o coneguts, que ens vingueu a veure, No només el partit d'avui de la presentació, que espero que gran part de vosaltres estigueu veure el partit, però a vegades ens agradaria que aquest sentiment que s'està creant realment es vegi els caps de setmana amb els amateurs. Jugar un partit en gent és diferent i és molt més vibrant i molt més atractiu que no jugar un partit quan no hi ha... Per això us dic, us esperem. Vale? Vista Cabrera. Vinga. Yo digo que soy importante. Sí, Cris, al darrere. Defensor de Àfrica. Ja. Moral, Totes apilades. Tan més tràgic. Bueno, alguna cosa arreglarà. Espero. Sí, sí. Què? Estàs convenient, no?